Un dels períodes més importants en el procés polític d'un ajuntament, com el de Barcelona, és el període de comptes. Aquest període és un període clau per poder exercir una de les funcions principals en democràcia, i és controlar, efectivament, el poder executiu en qualsevol institució. En aquest període de comptes, el que fem, els membres del consistori, és analitzar quina és la situació dels comptes de l'Ajuntament, com s'han fet les despeses a les que l'Ajuntament s'havia compromès, a les que el govern municipal s'havia compromès, i veure si hi ha algunes irregularitats que puguin ser corregides en els períodes següents. Això que es veuen aquí, és precisament el que en aquests moments el grup de Convergència i Unió està analitzant sobre els comptes municipals de l'any 2007. Nosaltres agafem el pressupost que va ser aprovat, en aquest cas pels grups del govern, veiem com es fa la liquidació, i dins de la liquidació, que vol dir la manera com efectivament s'han fet les despeses i les inversions a les que l'Ajuntament s'havia compromès, i després mirem si allò que diuen que han fet, ho han fet efectivament. Aquí tenim els expedients que ens interessa analitzar, per exemple, de la secció d'urbanisme, el que ens interessa analitzar de via pública, el que ens interessa analitzar de Ciutat Vella, o de Sants Montjuïc, o per exemple, de Nou Barris, que és això que tinc aquí a terra perquè ho estic analitzant en aquest moment, que és, per cert, el districte on un servidor fa de regidor adscrit, que vol dir que és el districte en el que jo, com a regidor, treballo. Perquè ho entengueu una mica, perquè a vegades jo entenc que això pot ser farragós, nosaltres el que fem és agafar expedient per expedient d'aquells que ens van semblar que eren interessants i veure què és el que s'hi amaga. Per tant, aquí tenim una feina feta pels serveis municipals, els funcionaris de l'Ajuntament treballen molt i treballen molt bé i ens preparen tota aquesta documentació, que és una documentació que ha d'estar taxada, i aleshores nosaltres analitzem si l'expedient està ben informat, si hi ha els documents comptables que hi ha d'haver i com la despesa es fa. Què hi trobem? Doncs, per exemple, una fundació, que és en aquest cas la institució Pere de Tarrés, que ha rebut unes subvencions o un ajut per realitzar tot un seguit de gestions. Hem analitzat aquest expedient i aquest expedient és correcte. Ara n'agafo un altre, per exemple, que és aquest expedient d'aquí, de l'Associació de Vecinos de Vallbona, que és un dels barris de Barcelona, perdó, de Nou Barris. Anem a analitzar l'expedient, aquí veiem què és el que hi ha, la sol·licitud, etc. Un altre exemple, per exemple, analitzant alguns dels estudis, hem vist que s'han produït, en aquest cas, aquests 6 estudis, per exemple, un estudi sobre el sector de l'automoció a la província de Barcelona, que ja veieu, és un estudi, en el que s'han invertit al voltant de 6.000 euros. És evident que un estudi d'aquesta mena no val 6.000 euros i, per tant, és imprescindible que nosaltres fem preguntes al consistori sobre com és possible que s'hagin dedicat tants diners a estudis que no mereixen la consideració de tals. Dins de tot aquest magma, insisteixo, hi ha moltes coses que estan bé, hi ha moltes coses que no estan bé. La funció d'un grup, en aquest cas de l'oposició, és, per un costat, analitzar, veure què és allò que funciona, veure què és el que no funciona, criticar i fer transparent l'Ajuntament i, al final, també fer propostes perquè tot vagi millor. Això és el que nosaltres farem d'ara en endavant.